Ens ho hem passat molt bé i hem rigut molt, no? D'això es tractava, doncs, de riure molt. Realment és una cosa que s'ha de viure. Hola, mama! Mariluz és com una estrelleta de somriures que cada any ve a Figueres i ens porta molt de bon rotllo i molta alegria i coses que ens en oblidem amb les nostres històries de cada dia i val la pena no perdre. Que pleuen estrelletes!